M'imagino que la persona que va tenir la idea de portar la cançó cap a la Maria Josep, bueno, la persona més feliç del món. Ma germana, que és encantadora, ha demostrat una capacitat de creure impressionant. Ma germana, la Conchi, sí. Imagino que tu, Anna, a l'hora de la Maria Josep t'explicava aquesta experiència, aquestes històries, doncs és la primera sorpresa, no? Les trobades que mantenies amb ella, doncs cada dia que passava era una experiència per tu, també. Al principi va ser molt xocant, perquè pensava, és tan bèstia la història que ja veurem com li donem forma. Però mica en mica, com tot, no? Tot encaixa. Arriba un dia que tot ho entens. I quan ho entens, ja està, ja és fàcil, no? I aquesta cançó també, de fet, ha estat el punt de connexió entre ella i jo, no? A través dels convidats i del Xavi Serrano, que és l'autor i que és el meu home. És a dir, que ha estat una història molt curiosa. Sí, de tots plegats. Va ser molt curiós com ens vam conèixer amb ella. Precisament quan ella la vaig trucar un dia, perquè el Xavi Serrano em va dir que la meva dona és periodista. Dic, perfecte, deixa'm que parli amb ella. Dic, Anna, tu faràs el llibre. Perquè és que era ideal. Jo no els coneixia de res, vaig conèixer el Xavier, em va encantar, i la meva dona és així, perfecta. Ella ha d'escriure això perquè ningú millor que ella pot entendre el que he sentit per la cançó, escrita pel seu home. No veurà que és una ficció rara, ella sap que és real. I l'editorial va passar el mateix, ens va trucar un dia i ens va dir, ens interessa el llibre, Maria Josep. Perfecte, doncs mira, tot rodat. És que aquell llibre crec que, estic segura, que s'havia d'escriure, la gent l'ha de llegir. Estic segura d'això, perquè hi ha molta... és molta informació que hi ha, però no per un públic espiritual només, sinó és per tots els públics, perquè tothom té algú que falta, tothom ha patit una malaltia, tothom ha patit una manca d'alguna cosa que es pot veure reflectit en aquí, perquè és un llibre fet pels vius i pels morts, penso jo. Pels que són i pels que no hi són. Parles de la reencarnació, també en algun moment del llibre, una experiència que has viscut precisament durant el coma. Sí, jo crec fermament en això. Era molt agnòstica tot, Això és el millor, no? Sí, perquè... És un punt molt curiós, ho dic perquè que ara ho expliqui, però a mi em va sorprendre com la Maria Josep d'abans, que jo no coneixia, però sí, a través d'ella m'ho ha explicat com era, i del seu entorn també, i la Maria Josep de després és molt diferent. Era això molt poc, no era creient ni molt espiritual, diguem, al contrari, no? I com ha fet una transformació bestial arran de viure aquesta experiència tan dura, no? Sí, perquè, clar, jo soc molt tossuda, si m'ho expliquen no m'ho crec, ho haig de veure. Doncs ho he vist, ho crec i estic convençuda que és així. I vaig viure inclús les meves vides anteriors. Perquè no sé per què hi ha gent que té més vides que d'altres, no ho sé, això no ho sé. És una que encara no he entès. I els records aquests són molt presents i clars. Perquè no tothom, totes les persones que passen per un coma tenen aquests records, no? Cop es desperten o superen aquest coma, no tenen aquests records. En el teu cas ha sigut així? Ha sigut així, sí. Ma germana van agafant tota aquesta informació. Sí, inclús va haver una anècdota molt interessant, que quan vam pujar a planta, un dels infermers, que me'n recordaré tota la vida d'ell, que es diu Joseba, em va dir, però tu què veus ara, Maria Josep? Dic, jo veig morts. Dic, i jo porto algun? Dic, si tu portes una a la cama. I va marxar espantadíssim. Ell l'acompanya, diu, ell em va dir, jo crec, però clar, l'acompanya no, per tant intenta no dir-ho perquè s'espanten. Dic, vale, cap problema. Inclús al doctor li vaig dir que portava el seu pare a l'esquena i em va dir que ja ho sabia, el doctor Digon. Una experiència per tots. I quan t'explicava totes aquestes històries a tu, Anna, com t'ho agafaves tot això? Perquè, clar... Primer com tu ara potser, no? O com has llegit el llibre, no? Primer d'entrada sorprès, no? Però com pot ser que visqui això? Però després hi ha un moment que dius, que bé, no? Que bé que això que explica, si m'ho crec, si crec en ella i el seu testimoniatge, que és el que jo faig, no? Crec, el que m'explica, per això dic que és un fet real, perquè és real, i ell ho ha viscut així, és la seva veu, entres i llavors hi ha un punt de satisfacció, no? D'alegria, no? Jo ho dic em sembla en la presentació, que a mi aquesta història m'ha fet creure una mica en la màgia, pensar que les coses no són només el que veiem, no? Sinó que hi ha alguna cosa més. Tant el procés que ella viu, el que explica, el que va sentir mentre estava en coma, com també el fet de la cançó, no? Que tingués aquest detonant.
no saps mai què pot passar amb les coses que fem, no? I que vivim. I això m'agrada pensar que la força de l'ànima en aquest cas doncs, pot fer moure muntanyes i pot fer canviar un destí que de vegades pot semblar irremeiable, no? Dius, això és un carrer sense sortida. Doncs no, de vegades no. És bo no defallir mai. Tu també has viscut la part dels convidats en el tema de la cançó, la reacció, sobretot del Xavier Serrano, en el moment que es va enterar que aquesta cançó havia aconseguit despertar el coma amb una persona. Va al·lucinar, el Xavi va al·lucinar. Com va ser aquesta reacció? Perquè, clar, van trucar els convidats, perquè quan la Maria Josep ja estava recuperant-se, la seva família i amics li van fer una festa com de benvinguda, també, no? I van contactar amb els convidats, sabent que aquesta cançó havia estat tan important en la seva vida, i el Jordi Ribot i el Xavi Serrano van dir que participarien a la festa per tocar-li la cançó, que era una sorpresa. Clar, el Xavi m'ho explica, hi ha una noia de Manresa que s'ha despertat amb una cançó nostra, i dic, què dius ara? I va anar a la festa, i quan va tornar estava al·lucinant. Em va dir, és bestial, perquè una cosa t'ho expliqui, altra cosa és quan van allà a tocar-la, va percebre el que representava aquella cançó per ella i per tota la gent que se l'estima, que estava a la festa. I ell ho diu, no? I ho va dir en aquell moment, em sembla, a tu o allà a la gent que hi havia, i també ho ha dit després. Diu, només per aconseguir que una cançó teva tingui aquest poder en algú altre, ja val la pena haver fet cançons i dedicar-te 20 anys a la música. Només per això ja val la pena, no? Com recordes aquell dia, Maria Josep? El dia aquest de la festa amb els convidats allà en persona. Jo, mira, ho recordo perquè jo quan baixava de Vitòria a Manresa vaig arribar aquí a Manresa el 14 de setembre. I recordo que vaig trucar a la meva amiga Susana i li vaig dir, Susana, mira, m'he despertat amb aquesta cançó, no sé si ho saps, però busca'm a veure qui és l'autor, em sembla que és el Gerard Quintana. Dic, busca-me-la, me l'aconsegueixes per internet perquè és com, no em volen donar l'ordinador. Perquè jo em vaig passar molts dies reclamant el meu ordinador perquè clar, no me volien donar perquè jo no hi veia, jo pensava que era algo temporal, i diu, busca-me'l i el trobo, sí, ja t'ho buscaré. Bueno, tot el que va passar això, van passar els dies, i quan sortim el dia 7 de novembre, que és el meu aniversari, dic que era perquè ara és el 25 d'agost, i vaig tornar a viure. Quan vam celebrar l'aniversari, es van presentar, va ser una sorpresa total, perquè no m'esperava ningú, hi havia més de 30 persones allà, i veig que algú em diu, clar, jo no veia, és que algú em diu, escolta, em coneixes? Dic, no. Diu, espera't, a veure si ens coneixes ara. Ni comencen a tocar la cançó. Mira, va passar d'estar tota la gent rient, xerrant i bé, a un sentiment tan fort que tot eren plors. Començant pel meu home, per les meves germanes, per la meva filla, per tothom, però un plor de satisfacció, d'alegria, de veure que jo estava allà, jo sentir-me viva, tan gran, pensa que no hi veia, no em podia moure apenes, però em sentia tan viva i tan forta, va ser emocionant aquella reunió d'amics i de famílies, va ser espectacular. Què és el que més has après d'aquesta experiència? El valor de la vida. Jo cada matí, jo recordo, per exemple, el dia que em treu el meu home amb cadira de rodes a l'hospital i em toca l'aire a la cara i el sol. Aquella sensació és única. És la felicitat pura. O el dia que em van dutxar i va tocar l'aigua a la cara. És felicitat pura. O només el fet de respirar, o aixecar-me al matí i veure llum, és felicitat pura. Em demanen com estàs. Jo sóc feliç. No puc caminar bé, no puc veure bé, però sóc molt feliç. Busco altres recursos i sóc molt feliç al dia a dia. No vull pensar en demà, ni en el que ha passat. Ja està passat, ja estarà. Vull viure el moment i tinc una segona oportunitat i m'encantaria transmetre això a gent que no pot pensar així, que pels motius que siguin no poden pensar en això. Penso que és algo fonamental, viure el moment, el moment d'ara. Ara aquí estic disfrutant molt amb tu i amb l'Anna i m'encanta la seva companyia, el seu somriure i el seu recolzament, i el teu és un moment fantàstic. Estem presentant el llibre, és ideal, penso que és meravellós aquest moment també. Heu conegut experiències semblants a partir d'aquest llibre? No, mira, vull comentar una cosa. Vaig conèixer algú, una companya de feina de la meva germana, que em va capçar molt la seva atenció perquè ella tenia una germana que al mateix temps que jo vaig estar a Vitòria, la seva germana estava als Estats Units i va tenir un ictus i va morir. Va deixar 3 fills
i els germans no se'n van sortir. Però ella ho havia de fer, havia de morir, i els germans ho sabien. Llavors, el seu germà, que és una persona encantadora, és el Xavier Vittori, em va oferir de fer la portada com a ofrena a la seva germana. Ho necessitàvem fer els germans. I quan vaig veure la portada vaig dir: aquesta és la portada del llibre. Tot ha anat venint sol. Pensa que tot ha anat venint sol. I aquell llibre està dedicat a la Mia, que és la germana del Xavier i la Montse. Molt bé. Anna, de tota aquesta història, que és el que t'ha marcat també, de tot això que has absorbit, d'aquesta experiència, amb què et quedaries? Jo amb la vitalitat, perquè mira, la Maria Josep, amb el que ha viscut, penso que hi ha gent que de vegades s'ho feia amb un vas d'aigua, una miqueta. Em quedo amb aquest positivisme, que penso que ella transmet i que amb la seva vida ho ha pogut demostrar. Això és el que més m'agrada d'aquesta història, que és una història dura, però un final feliç, sobretot per la lluita personal, i la manera aquesta d'afrontar els reptes i les contrarietats amb un somriure sempre. Jo em quedo amb això. I a través del llibre transmetre-ho a tota la gent, no? Aquest és l'objectiu del llibre. Aquest és l'objectiu del llibre, un dels objectius. L'altre és que la gent pugui reflexionar sobre les coses, reflexionin. Sí. Molt bé, moltes gràcies a les dues per acompanyar-nos avui a Televisió de Manresa i per explicar-nos aquesta increïble història de força, de superació. Moltes gràcies, Anna, i moltes gràcies, Maria Josep. Moltes gràcies a tu, Jordi. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Com us dèiem, hem conegut aquesta història ben increïble. Nosaltres tornem demà aquí, a Televisió de Manresa. Que vagi molt bé.